Això va d'uns ornitòlegs sense feina, fracassats, que pretenien fer història amb descobriments sonats. Calia assolir una fita de certa dificultat que fos pura dinamita dintre l'especialitat. Calia aconseguir un premi molt estrident, gens barato, que deixés tots els del gremi fets de pasta de moniato. Estaven plens d'impaciència per anar a algun lloc remot, a constatar l'existència d'alguna au, trencar el complot d'un destí pudent i estàtic que els empetitia el cor i amb un viatge iniciàtic anar a trobar aquell tresor que dà sentit a la vida. És un envit que t'embola i que et fa seguir la crida. Els nostres 4 ornitòlegs emprenen una fugida.